l'excusa principal d'aquesta entrevista la tenim aquí a les mans. És una novel·la, és la primera novel·la, però és el darrer llibre del músic, periodista, divulgador, professor i moltes coses més. David Puertas, com estàs? Hola, molt bé, i si parles així de mi, doncs encara millor. Jo soc músic, sempre ho dic, i tothom em pregunta, i què toques? Però quan dius que ets músic, això ho va dir. I dic, home, jo ara toco poc, més aviat explico la música. I és una cosa a la que m'hi he anat trobant, perquè al llarg de la vida amb la música he fet de tot. El pianista cec. N'has escrit molts de llibres fins ara, de divulgació, els sudokus, entre d'altres, i és la primera novel·la. Sí, qui m'ho anava a dir? Jo no esperava fer una novel·la, ni molt menys. He escrit molta ficció, però sempre en format petit. He escrit contes i guions, molts guions teatrals, diguem-ho així, sobretot per espectacles musicals, però he fet trampa. He fet trampa perquè en el fons va de música i la meitat de la novel·la parlo de les coses de les que he parlat sempre. Del Vivaldi, de Mozart i de Chopin. El que passa és que aquí hi ha un personatge que ha estudiat música, és un pianista, un nano jove, i el seu mestre li explica històries de Beethoven, de Chopin, de Debussy, i són aquestes històries les que van intercalades, i que ell, a mesura que es va fent gran, doncs va veient que històries d'aquelles que van passar fa 200 anys, doncs amb ell també li estan passant. No textualment, però sí, sobretot, hi ha una connexió emocional. I com és aquest fil conductor? És a dir, quina llicència et permet explicar tota aquesta història musical a través del personatge, per exemple? Sí, és un pianista que puja amb un vaixell, com a pianista de vaixell, de creuer. És el pianista del creuer. El que aquell que ningú mai veu i que està en un fons allà tocant. El vaixell va existir, m'he documentat sobre un vaixell real, el Don Juan, que va ser el primer creuer amb bandera espanyola que hi va haver aquí al nostre país. I aquesta és la història. A ell li passen coses, coneix els músics del vaixell, que són els que m'ajuden a trenar les batalletes, i vaig intercalant les històries que li explicava el seu mestre de piano. Que és on ve aquesta història musical. Exacte. Quan ell es troba que allà al vaixell ha de tocar jazz, per exemple, doncs diu, per què mai ningú m'ha ensenyat jazz a mi? Clar, ell ha estudiat música clàssica, no? I aleshores cada història d'aquestes clàssiques va seguida d'un capítol de la història real del pianista, en què li passa alguna cosa que té a veure amb allò que... I aquí és on ve tota la pàtina de novel·la, suposo, no? De relacions, hi ha una cantant pel mig, també he pogut comprovar. Hi ha la cantant pel mig, no puc explicar gran cosa de la cantant, perquè és un personatge una mica misteriós. Aquest noi, clar, va creixent, és una novel·la de creixement, o sigui, des que agafa el vaixell fins que plega, passen 4 o 5 anys, que són els anys de formació, són uns anys realment importants. És una novel·la, i diguem que la trampa que he fet és que qui l'escriu és el pianista, o sigui, està escrita tot en primera persona. D'acord. Està molt literat, el personatge de músic, amb les seves coses i les seves neures, i també aquest pal de glamour que té un músic moltes vegades. Aquí parlo específicament de 4 personatges, el pianista, el bateria, el contrabaixista i la cantant. I aleshores em poso les botes, perquè cadascun d'aquests, entre el món dels músics hi ha uns tòpics. M'estic adonant que quan escrius una novel·la després té vida pròpia. Clar, és com la música, no? Cada un potser l'escolta com vol i quan un llegeix com vol interpreta com vol. No és un tractat de música, és una novel·la, passen coses i... I que va barrejant, la ficció, la realitat, hi ha molts fets documentats i reals, però altres, com dius ara, són llicències. Que es pot trobar, que no hem dit, que és a través de Pagès Editors. Sí, està molt ben distribuït. Es pot trobar per casa dels llibres, etc. Es pot trobar de seguida, però això dona peu el que fa una mica el llibre, que és divulgació musical en majúscules, en certa manera. David, deixem-ho aquí, que no tenim més temps. Doncs moltíssimes gràcies. És un plaer. Gràcies. I mira, podem acabar amb un silenci, si et sembla. Fantàstic. Sí? Doncs acabarem amb un silenci.